Hola! Us agraden les pantalles i esteu gaire aficionats? Les pantalles són molt llamineres, però no sempre són la millor idea. Avui us explicaré un conte d'aquest llibre, un conte d'un cistell de cireres, i en concret un que parla d'un nen, que és aquest d'aquí, a qui li agradaven molt, però que molt, les pantalles. Tant que això va tenir algunes conseqüències. Us ho explico. Aquest nen es deia Ricard i li encantaven els mòbils, els iPhones, els ordinadors i jugava tant com podia i a totes hores. Al matí, quan el pare l'acompanyava a escola, jugava amb el mòbil del pare pel camí. Veieu? Aquí el teniu. Al cotxe i amb el mòbil durant el trajecte. A la tarda, quan tornava a ser a casa, jugava amb l'ordinador de la mare. Mireu-lo. I al vespre jugava amb aquesta tauleta, que era la tauleta que li havien portat els Reis. Fins i tot quan anaven a dinar a un restaurant, el Ricard jugava amb el mòbil del pare o de la mare mentre esperava que els portessin al dinar. Què va passar? Molt senzill, que ben aviat, cling, va haver de portar ulleres. Perquè tothom sap que massa pantalla fa tornar curt de vista. Quan els pares es van haver deixat mig xou a cal òptic per comprar-li les ulleres, van pensar que el seu fill potser en feia un gra massa de tantes pantalles i es van disposar a fer alguna cosa perquè es pogués distreure d'altres maneres. Què van fer? Li van comprar un teclat perquè toqués, un patinet últim model, un munt de fireta nova per la cuineta. Però el Ricard no va fer gaire cas de res. S'estimava més les coloraines animades de les pantalles. Els pares prou li deien: «Ricard, què et sembla si surts una estona amb el patinet?» O «Ricard, agafa un llibre i llegeix!» O «Ricard, vés una estona que et toqui el sol!» Però el Ricard no. Fixeu-vos. Ell responia: «Ai, ara no, que estic a mitja partida d'Endrapa-ho tot i més!» O «És que avui encara no he fet evolucionar el meu personatge del Pere Botero Game!» De vegades, els pares convidaven amics del Ricard a casa a jugar perquè estiguessin una estona plegats i s'ho passessin bé junts. Què era el primer que feia el Ricard quan arribaven? Ensenyar-los els jocs que tenia a l'ordinador. I moltes vegades es passaven la tarda sencera davant de la pantalla. El Ricard cada vegada sortia menys de casa i cada vegada, quan era a casa, feia menys coses que no fossin jugar amb les pantalles. I un dia el va anar a veure la seva àvia. La seva àvia era una persona observadora i quan el va veure va arrufar el nas, una cosa així, i va dir: «Aquest nen, que abans tenia les galtes del color de les cireres, ara sembla un enciam lligat, que no li toca mai el sol». El Ricard es va anar a mirar al mirall i va veure si era veritat o no que feia cara d'enciam i va trobar que no. I li va dir: «Què dius, àvia? No sóc pas de color verd, jo». I l'àvia li va dir: «Noiet, els enciams lligats tenen un color blanquinós que sembla el teu color perquè no els toca prou el sol. Si els toqués més el sol sí que foren verds i tindrien un color saludable». El Ricard va pensar que potser sí que estava massa blanc, però va deixar estar l'àvia i les seves comparacions estranyes i es va submergir en una partida de llimac galàctic Next Generation. De tant en tant, notava una cosa estranya. Notava un bunyet que li havia començat a sortir al final de l'esquena, allà on els animals els comença la cua. Era un bunyet que cada dia li creixia una mica més i estava recobert com d'un pèl gris blanquinós. Un dia, a l'hora de berenar, el Ricard va anar a la cuina i va agafar un bon tall de formatge. Feia dies que no menjava res més per berenar
s'havia aficionat als formatges de tota mena. Els pares estaven molt estranyats, perquè abans sempre solia menjar pa amb xocolata, que era el seu berenar preferit, i això del formatge no li havia dit mai res fins feia una temporada. Què va passar? Que de mica en mica el Ricard es va anar convertint en un nen rata. Els seus companys d'escola sabien que ho era i li deien, però ell no hi podia fer res. Malgrat estar-se convertint en un nen rata, els videojocs l'enganxaven com si fossin imants. I quan a prop seu hi havia una pantalla, és que no hi podia fer més, no s'hi podia resistir. Quan els pares van observar que les dents del davant se li feien llargues i que ja se li començaven a sobreposar sobre el llavi de sota, van recordar que una vegada un home es va convertir en un escarbat i que va ser una experiència no gens agradable. I llavors van decidir ajudar el seu fill. Van fer un pla, el pare i la mare del Ricard. I li van explicar el següent. Li van dir, Ricard, a partir d'ara el Pere Botero Game s'ha acabat. El pare i jo ens l'hem mirat bé, va dir la mare, i no ens agrada per tu. Podràs jugar amb l'Endrapau tot i més i amb el Llimac Galàctic 1 hora cada dissabte i cada diumenge. I els altres dies, si vols l'ordinador, podràs aprendre a programar els teus propis videojocs amb l'Scratch. Vosaltres sabeu què és l'Scratch? El Ricard va dir, jo? Crear videojocs, els meus videojocs jo mateix? I els pares li van dir, doncs sí, esclar, els videojocs que tens tu, algú els ha fet. Doncs tu també en pots fer per jugar-hi tu mateix i l'altra gent. Els pares van apuntar el Ricard a una activitat extraescolar de programació. I resulta que va descobrir que era molt més interessant encara crear els seus propis jocs que no pas només jugar amb els que ja existien. I a més, ell els feia i podia compartir-los amb tothom. Els altres també hi podien jugar. Els seus amics al·lucinaven. Però el pla dels pares no s'acabava aquí. Com que el Ricard només podia utilitzar l'ordinador 1 hora cada dia, la resta del temps havia de buscar alternatives per no avorrir-se. Es va aficionar, a més de programar, a llegir i a fer moltes altres coses. Quan la mare li deia, Ricard, m'ajudes a fer una coca per berenar? Ell s'hi apuntava tot seguit. I quan el pare li deia, Ricard, fem un concurs a veure qui aplega millor les samarretes en un temps rècord? Sí! Al Ricard li encantava la idea. I, mireu-lo, solia anar a comprar el pa en patinet. I moltes vegades, quan s'avorria de debò, es posava a jugar amb la cuineta o a tocar el teclat. A poc, aquell color blanquinós que tenia d'enciam lligat, que deia l'àvia, es va anar torrant. El bunyet del cul li va desaparèixer i va tornar a menjar pa amb xocolata per berenar. Així que busquem alternatives perquè hi ha moltes coses més enllà de les pantalles. Com va aprendre el Ricard, que ja no era el nen rata.